Som adolescents i tenim dret a la protecció. Ningú pot maltractar-nos, ni físicament ni psicològicament. Ningú pot publicar fotos privades nostres sense el nostre permís. Ningú pot assetjar-nos pel nostre sexe, gènere, orientació sexual, raça o discapacitat. Totes les persones tenim dret a ser respectades i a rebre protecció contra la violència, l'explotació i l'abús. El Pla Nacional de la Infància i l'Adolescència explica què es farà a Andorra els propers 4 anys per protegir-nos de qualsevol situació de risc. Atenció immediata a infants i adolescents en situació d'alt risc. Formació en l'ús responsable de la tecnologia i en ciberseguretat. Educadors i educadores de carrer a totes les parròquies. Control de la venda de tabac i alcohol.